Podem començar? Doncs en primer lloc, bon dia a tots i totes. Avui és 1 d'agost i el Parlament no està tancat. Semblava que hi havia qui ens volia fer creure que el Parlament tancava fins la tardor. Doncs ja veieu que el Parlament avui no està tancat. Volíem fer una manifestació prèvia des de la CUP Crida Constituent, que era, en primer lloc, felicitar els taxistes i a les taxistes. Felicitar-les perquè han demostrat i continuen demostrant que una setmana de mobilització contundent té molt més efectes que milers i milers i milers de reunions durant anys. Que estan donant, a més, una lliçó aquests dies de com el futur es construeix des del present amb les eines del passat, que per la CUP Crida Constituent no són únicament del passat, sinó que són eines clàssiques, aquelles que sempre ens han servit per conquerir drets, que és la mobilització col·lectiva, la mobilització participativa, les decisions preses en assemblees i l'objectiu clar de voler, com a mínim, mantenir el que és simplement modus vivendi. No parlem pas de negocis, que és el que volen fer altres, sinó la forma de viure a través del taxi. Evidentment, nosaltres ens manifestarem també d'una manera absolutament clara i contundent contra aquells i aquelles que es fan dir economia col·laborativa, que realment són falsa economia col·laborativa, i que és una eina simplement de degradació de drets laborals, de desregularització de diferents sectors i també de rebaixar els ingressos dels estats i de les administracions. No volien, en la compareixença d'avui, deixar de parlar del que s'ha fet a la Diputació Permanent. Avui a la Diputació Permanent, més enllà d'un punt que s'ha retirat, tenien dos punts que des del punt de vista de la CUP Crida Constituent són de màxima importància, sobretot un, que és el que fa referència al decret llei d'Aigües Ter Llobregat. Volem posar en valor el fet de que acabem d'aprovar que la gestió de l'aigua es faci de manera pública, una cosa que per la CUP Crida Constituent és de màxima importància. Volem posar també en valor que el que s'hagi acordat avui forma part també en el seu origen d'un acord polític amb aquesta organització, amb la CUP Crida Constituent. Però a la vegada també volem fer una crítica molt contundent a les formes i al fons del decret llei. En quant a les formes, no únicament perquè sigui decret llei, perquè podria tenir tota la justificació, sinó el fet de que ho estiguem discutint en el dia d'avui, 1 d'agost, però sobretot el que estiguem discutint o l'haguem discutit a la Diputació Permanent. Pensem que és un tema prou important i de transcendència com perquè no hagués estat a la Diputació Permanent. I també volem fer una crítica molt contundent al que significa en quant una part del contingut que no és el fet d'incorporar la gestió amb un caràcter públic, sinó alguns altres elements que es contenen aquest decret llei. Elements, per exemple, com que hi ha una disposició final segona, on es permet al govern acabar de determinar com es pagarà la compensació per la finalització del contracte a l'actual gestor. Quan parlem de l'actual gestor, estem parlant d'Acciona. Nosaltres pensem que això no s'hauria de deixar en mans del govern, sinó que s'hauria d'haver determinat d'una manera molt clara i fins i tot des del punt de vista de la CUP Crida Constituent ja deien que hi ha suficients incompliments per part d'Acciona i suficients beneficis empresarials en els darrers anys com que no es feia necessària cap tipus d'indemnització. També parlem d'incorporació a la gestió pública de l'aigua i dels ens que la permeten, ja parlem d'ens materials, però la planta de Sant Joan d'Espí, que juga un paper fonamental també en l'aigua Ter Llobregat, doncs no ha estat incorporada en aquest decret. Tampoc se'ns diu com es fiscalitzarà les despeses, o més ben dit, se'ns diu que no es fiscalitzarà de manera prèvia, sinó que únicament es farà posteriorment. I fins i tot, i hem volgut insistir sobre aquesta qüestió a la Diputació Permanent, hi ha una referència expressa a la subrogació dels treballadors i les treballadores que nosaltres no estem d'acord. Evidentment que estem absolutament d'acord que es mantinguin tots els drets dels treballadors i les treballadores, però per una part es fa referència a que tothom que estigués a la contracta amb vinculació de relació laboral, de fet es refereix a l'Estatut dels Treballadors, ha d'incorporar-se al no-nens i nosaltres hem volgut dirigir preguntes que no podien ser contestades per format d'avui al vicepresident perquè ens digués si això també significava que una part dels directius que poden tenir relació laboral doncs passaran al nou ens. Però hi ha una altra cosa també que ens preocupa més, és el fet de que els treballadors i les treballadores s'incorporen amb una relació contractual
que s'anomena d'indefinida no fixa, de fet indefinit no fix, que és una construcció de la jurisprudència social, però que pensem que podia haver estat substituïda perfectament per mantenir el mateix tipus de contracte que tenien els treballadors i treballadores. En la majoria de supòsits, per no dir gairebé la seva totalitat, la condició de treballadors o de treballadores fixes. Per tant, qüestions que consideraven important. I les dues darreres, Consell d'Administració. Consell d'Administració format única i exclusivament pel govern. Considerem que la qüestió és prou important perquè al Consell d'Administració s'hagués incorporat d'altres administracions, però la proposta política que feia la CUP és una proposta en triangle on creiem que hem de tenir, per una banda, poder polític, per una altra banda, treballadors i treballadores, i per una altra banda, usuaris i usuàries, és a dir, sindicats representatius dels treballadors i les treballadores i entitats que treballen el tema de l'aigua. I l'últim podria haver estat la fórmula també de donar solució a aquesta qüestió concreta de representació a través de del Consell de Xarxa, però podran veure vostès que en el Consell de Xarxa doncs, tampoc s'incorporen a bona part d'aquells subjectes als quals estem referència. Per tant, una bona notícia, que recuperem la gestió pública de l'aigua, una notícia molt dolenta, que el nou ENS ja neix amb tota una sèrie de nyaps. Hem volgut recordar que si avui estem recuperant l'aigua per la gestió pública, va ser perquè aquell anomenat el govern dels millors va provocar un gran nyap a la història d'aquest país, que va ser el procés de privatització. Fèiem fins i tot, en to irònic, la broma de que déu-n'hi-do si aquells eren el govern dels millors, que hagués passat si ens haguessin trobat amb el govern dels pitjors en relació a Aigües Ter Llobregat. També hi ha hagut una convalidació d'un altre decret, que és el de pròrroga pressupostària per a les necessitats financeres del sector públic, i hem volgut deixar molt clar que hi havia matèries en relació als avals que s'acordaven en aquest punt, que nosaltres estàvem absolutament a favor, com eren operacions pel Parc Científic de Barcelona o per part de Recerca Biomèdica o les sessions de crèdit de les cooperatives agràries, però que hi havia un parell de qüestions que nosaltres no podem estar mai d'acord. Una és la que fa referència a la GAUR i a garantir mitjançant avals que entitats financeres que estableixen productes financers amb estudiants per pagar la matrícula tinguessin aquest aval. Nosaltres ja hem deixat molt clar que no té sentit que al final acabem avalant el pagament a les nostres universitats, que això és un sense sentit. I també, com ja hem manifestat en altres moments, aquí al Parlament de Catalunya, estem absolutament en contra també que es vagi a avalar a la mercantil pública o majoritàriament participada per la Generalitat Circuits de Catalunya SL. Perquè pensem, evidentment, que el que es deriva de la Fórmula 1 no és un projecte que generi ocupació de qualitat, que generi una perspectiva de construcció en el país, sinó que és simplement salut i economia intensiva. Intensiva, que significa que hi ha uns pocs que obtenen molts beneficis i que per la resta del país l'únic que significa, evidentment, és això, convertir-nos en avaladors i poca cosa més. Volíem parlar també de dues qüestions que es donen fora de l'àmbit directe del Parlament de Catalunya. La primera, la que fa referència a les agressions feixistes. Hem patit la darrera setmana, els darrers 10 dies, agressions feixistes a Nou Barris, agressions feixistes a Manresa i aquesta nit agressions feixistes a Verges. Des de l'octubre fins al desembre, documentades també 140 agressions feixistes. Per desgràcia, aquest és un fenomen que s'ha donat sempre en els darrers 70 anys d'història vinculat a aquelles que volen lluitar. Que volen lluitar per una societat més justa, que volen lluitar per una nació alliberada, al cap i a la fi, que volen acabar amb l'statu quo o, com a mínim, que volen lluitar per millorar les seves condicions. La resposta que se'ns dona sempre és els atacs feixistes. Volem, això sí, també deixar molt clar que pensem que aquests atacs feixistes s'estan emparant en un discurs en el qual s'està cridant a netejar l'espai públic d'expressió política. I que, per tant, es justifiqui o no es justifiqui aquestes agressions, perquè sembla que hi ha alguna que fins i tot ja no provoca condena en algun grup polític d'aquest Parlament, doncs també el fet de cridar a netejar els carrers d'independentisme és un exercici que, al cap i a la fi, està obrint el camí per les agressions feixistes. I volem també fer una força crítica als Mossos d'Esquadra o als seus titulars polítics, el senyor Buch, que a dia d'avui encara no ens ha dit què està fent en relació a aquestes cada vegada més nombroses agressions feixistes que pateix bona part del país. Hem pogut veure com a manifestacions absolutament pacífiques els Mossos d'Esquadra encapsulen a militants, encapsulen a manifestants, però pel contrari podem veure com, per desgràcia, ells i les feixistes cada vegada
es passegen més pel país i cada vegada cometen més agressions. I la darrera qüestió que volíem fer referència és sobre la bilateral, que es donarà en el dia d'avui entre el govern de la Generalitat de Catalunya i els representants del Reino d'Espanya, que, com ja han dit moltes altres vegades, evidentment per nosaltres és obrir una nova porta de fase autonomista i, per tant, no estarem a favor. A la vegada també que com nosaltres, la resta que diguin, que en pensen, continuem apostant per una ruptura democràtica, per allò que el poble de Catalunya ha expressat a les urnes. I, per últim, que evidentment aquells i aquelles que participen d'aquestes bilaterals ens diguin d'una manera molt clara que allà no es pot parlar del dret d'autodeterminació. O més ben dit, que pot haver-hi algú que parli i d'altres que no donin absolutament cap resposta positiva. Per tant, l'únic que des de la CUP Crida Constituent considerem que pot ser un element per anar a reunions bilaterals és que hi hagi reconeixement exprés del que significa el dret a la determinació. Com s'està negant d'una manera clara i contundent, nosaltres pensem que això és avalar vies que l'únic que generen és la confusió sobre els drets democràtics del poble de Catalunya. Sense més, per les preguntes que considereu convenients o aclariments. Hi ha alguna pregunta més o alguna intervenció, algun aclariment en català i després passaríem al castellà? Doncs faríem aquest comentari sobre aquestes dues qüestions en castellà. En primer lloc, queríamos d'una manera molt clara condenar les agressions fascistes que se han dado en los últimos 10 días en Cataluña, concretamente la de Nou Barris, por una parte, la que pudimos ver el pasado domingo en Manresa y la que ha sucedido esta noche en la localidad de Verges. Desde el octubre hasta el diciembre del pasado año 2017 se han dado un total de 140 agresiones fascistas documentadas. Queremos recordar que, por desgracia, es un fenómeno histórico no nuevo, que siempre que desde el movimiento obrero, el movimiento sindical o los movimientos de liberación nacional se ha optado por luchar, la respuesta que se ha dado ha sido, en primer lugar, la represión del Estado y, en segundo lugar, el envío de bandas fascistas a agredirnos. Por desgracia, eso es lo que estamos sufriendo también aquellos que luchamos, o aquellas que luchan, aquellas que también están luchando por la construcción nacional de Cataluña a través de vías democráticas. Cada vez más agresiones fascistas. Y queremos hacer una crítica contundente a aquellos y aquellas que también están realizando o creando una realidad objetiva que ampara esas agresiones fascistas, que es el hecho de llamar expresamente a que se actúe contra el independentismo en la calle. Aquellos y aquellas que evidentemente están llamando a ir a las calles a actuar contra el independentismo debieran medir sus discursos porque evidentemente es el cauce objetivo para que después haya otros o otras, las bandas fascistas, que nos agreden. Y queremos también hacer una crítica muy contundente a los Mossos de Escuadra y a sus responsables o su responsable político. No puede ser que mientras nos encontramos con manifestaciones políticas pacíficas que son encapsuladas parcialmente por parte de los Mossos de Escuadra, todavía no hayamos tenido ninguna actuación específica de los Mossos de Escuadra en relación a las bandas fascistas. Y por tanto, por ello, también solicitamos oportunamente una comparecencia del señor Buch, a fin y efecto, que nos explique lo que considere oportuno. Y en relación a la reunión bilateral que se va a dar en el día de hoy entre el Gobierno de la Generalitat de Cataluña y los representantes del Reino de España, desde la CUP Crida Constituent queremos decir, señalar de una manera muy clara, evidentemente, no solo que no somos partidario o partidarios de que se den este tipo de reuniones, sino que nos deberán aclarar aquellos y aquellas participan por qué están queriendo recuperar la vía autonómica, la vía autonomista. Y que también hagan un reconocimiento claro que en ninguna de esas reuniones se está reconociendo el derecho a la autodeterminación. Más bien, al contrario, se nos ha dicho de una manera contundente, incluso por la portavoz del Gobierno español, que la respuesta ante el derecho de la autodeterminación del pueblo de Cataluña es el artículo 2 de la Constitución. Más claro, no lo puedo decir. Y evidentemente, si esta es la realidad
que plantean desde el gobierno del Reino de España, nosotros y nosotras decimos de una manera muy clara que nuestra apuesta es una apuesta democrática, la derivada, evidentemente, del 1 de octubre y del 21 de diciembre, y es una apuesta que significa ruptura con el régimen del 78 y significa construir la República Catalana. Ahí nos encontrarán, en abrir nuevas etapas autonómicas o autonomistas, no nos encontrarán. Empezamos la intervención de hoy haciendo una felicitación a los y las taxistas porque nos vienen a enseñar cómo una semana de movilizaciones claras son mucho más efectivas que centenares de reuniones que no obtienen ningún resultado. Hemos dicho que lo que nos están demostrando el taxi con sus movilizaciones es una expresión de para construir futuro. Necesitamos ahora en el presente aprender y recordar de cómo luchábamos en el pasado. Pero para la CUP Crida Constituent no es algo de recordar el pasado, sino es instrumento clásico de lucha. A través de movilizaciones, como en el caso del sector de taxi, la suspensión de sus actividades, lo que conocemos como huelga, a través de combinar movilizaciones y reuniones con la administración, a través de decidir democráticamente y en asamblea cada uno de los pasos que se debe dar. Y va a ser una expresión clara de cómo conquistar derechos. Cómo se conquistan los derechos, cuando nos llevan diciendo durante muchos años que no era posible conquistar derechos, pues es a través de la movilización consciente. Nos van a encontrar siempre de su lado, pero también nos van a encontrar siempre oponiéndonos a esa autodenominada economía colaborativa, que es falsa economía colaborativa, que lo único que persigue es degradar condiciones laborales de los trabajadores y las trabajadoras, que lo único que persigue es la regularización o desregularización de determinados sectores y, por otro lado, que genera una realidad por la cual las administraciones, los estados, ven cómo se reducen sus ingresos. Evidentemente, ante eso también nos van a encontrar luchando a la CUP Crida Constituent. Si no hi ha cap pregunta més. Volia preguntar, Vidal, a veure si ho he entès bé. Si vosaltres esteu en contra d'aquesta comissió bilateral i d'aquestes negociacions perquè, segons has dit, no es reconeix per part de l'Estat el dret a l'autodeterminació, llavors si per part de l'Estat es reconegués la possibilitat de fer un referèndum pactat, vinculant, estaríeu d'acord amb aquestes negociacions? Aquesta era la forma en la qual l'expressàvem, però nosaltres, sobretot, no estem a favor d'aquestes reunions perquè obren una nova etapa autonòmica i de generar una expectativa a que podrà resoldre's el conflicte català a través d'aquestes reunions bilaterals. I això és generar una expectativa falsa i enganyosa. Primera qüestió. Segona qüestió perquè nosaltres tenim molt clar que vam tenir un mandat polític, un mandat democràtic que es deriva de l'1 d'octubre i es deriva del 21 de desembre. I per tant, tot el que va suposar a nivell d'autoorganització i de lliurament per part de la majoria del poble de Catalunya l'1 d'octubre, nosaltres no ho hipotequem i no ho deixem com una etapa històrica, sinó ho fixem com un far en el qual hem de construir la República Catalana. I la qüestió simplement que voldríem deixar molt clar no és tant que no anem perquè no ens reconeixen el dret d'autodeterminació, sinó que aquells que hi van, aquelles que hi van, ens diguin d'una manera clara si hi ha hagut una resposta al dret d'autodeterminació del poble de Catalunya. Perquè nosaltres ja l'hem vist en rodes de premsa i la resposta és no, no al dret d'autodeterminació. I volem també aclarir una altra qüestió. En un futur pot haver-hi una consulta en relació a l'estatus jurídic que pot tenir Catalunya, el Principat, en relació al Reino d'Espanya? És possible que en un futur pogués haver-hi alguna consulta pactada. Però una cosa és que hi hagi una consulta pactada sobre si han de canviar en genèric les relacions jurídico-polítiques entre el Principat de Catalunya i el Reino d'Espanya, que no significaria en cap cas el dret d'autodeterminació, i una altra cosa és que aquest poble, el poble de Catalunya, democràticament, participativament, pugui construir-se com un estat en forma de república. Ho comencem a dir perquè ens semblaria fins i tot que algú està començant a pensar amb una perspectiva d'una consulta que no guardaria cap relació amb el dret d'autodeterminació. I per tant, nosaltres volem deixar molt clar que l'únic que no renunciarem mai serà el nostre exercici del dret d'autodeterminació del poble de Catalunya en la seva expressió real, no consultes genèriques, sinó expressió real, que significa poder construir-nos democràticament com un estat en forma de república.
Supongo que la pregunta era sobre las transferencias que hacen referencia al 1.30, a la licencia urbana. Primero de todo, nosotros y nosotras ya hemos dicho muchas veces que la transferencia que esperamos es la de retirada del Estado español del territorio catalán. Esa es la transferencia que esperamos. No esperamos otra. No hay otra que esperemos. Si hay quien quiere generar perspectivas de progreso social a través de ese traslado de competencias, también se está autoengañando. Eso sí, ¿significa que la CUP Crida Constituent no tiene un posicionamiento en relación al sector del taxi? Claro que lo tenemos. Y lo hemos hecho explícito de una manera muy clara. Y lo que hemos dicho es que si tuviésemos soberanía, el problema es el taxis, y soberanía significa la construcción de un Estado en forma de república, parcialmente soberanía, la situación del taxi no se estaría dando como se está dando ahora, por la correlación de fuerzas políticas que hay en el Parlament de Cataluña. Desde la CUP Crida Constituent, incluso cuando se ha optado por qué modelo de taxi defenderíamos, hemos incluso hablado de internalización del sector del taxi en la área metropolitana de Barcelona, pero ahora sobre la cuestión concreta, lo que sí queremos señalar es, primero, en el 2009 fue el gobierno de Zapatero quien hizo un proceso de desregularización de los límites de las VTC en relación a 1.30. 2009, gobierno de Zapatero. Segundo, en el momento en el cual el Partido Popular quiso, viendo la salvajada que eso suponía, limitar esa ratio de 1.30, ya teníamos un problema de todas las peticiones de licencias que se habían otorgado. Tercero, el Tribunal Supremo Español ha hecho un proceso de ir reconociendo mayoritariamente todas esas licencias que se solicitaban en ese periodo, teniendo muy claro que ya se había recuperado una limitación del 1.30, por lo tanto ha generado un nuevo problema por ese periodo que va desde 2009 al 2015, en el cual ya se tenía que haber limitado. Y cuarto, que todo el mundo cumpla con sus obligaciones. Y cumplir con sus obligaciones significa que si la normativa fija 1.30, que haya 1.30. Y la segunda de las sus obligaciones, que se revise cuál es el tipo de relaciones contractuales que existe entre los conductores y alguna de sus empresas, para ver que nos encontramos nuevamente ante figuras de falsos autónomos que no únicamente sirven para degradar las relaciones laborales no reconocidas de esos trabajadores y esas trabajadoras, sino para hacer una tributación inferior a las administraciones. Por lo tanto, una postura clara en relación al sector del taxi y una postura clara también en relación a lo que suponen las VTCs o la mayoría de las VTCs. Si no hi ha cap pregunta més, ho deixaríem aquí. Bon estiu.